Quan s'instaura la República, en virtut de les eleccions municipals, el governador civil nomena a Domingo Escrivá Peiró com a alcalde, en una gestora provisional. Durant el bienni negre o el bienni sedista, passa a ser alcalde un oficial de notaria de Xiva. Este home és foraster perquè té una certa formació acadèmica i treballa en un lloc que era advocat i, per tant, exerceix les funcions. De fet, quan canvia el bienni, per les eleccions de febrer del 36, han d'eixir a la força de l'Ajuntament perquè no volien abandonar el despatx municipal. I reingressa com a alcalde Moragues, Domingo Escrivá Peiró. Este home era cantiner, era músic aficionat i perteneixia al partit de don Manuel Azaña, d'Izquierda Republicana. Era un home més bé conservador. Durant aquest temps, Oliva pateix la crispació social per l'actitud dels terratenyents, que no volien donar jornal als jornalers en la terra perquè estaven molt reticents davant de totes les reformes que havia emprès la República. I la seva consigna era que vos dona de dinar la República, que vos dona el sou la República. I així, evidentment, el municipi, des del consistori, es van prenent una sèrie de polítiques socials i econòmiques que avui ens semblen normals, però que per aquella època eren molt novetoses, com un pla d'obra pública per a ocupar els homes del poble que estaven aturats. I Bolinches, des de la seva regidoria, va fer, per exemple, l'apertura de la carretera nacional, el enderrocament d'una part del convent del Rebollet i l'ampliació de la carretera nacional. Domingo Escrivá Peiró actua en la gestora per mandat de governació civil. Val a dir que encara que hi ha eleccions, el que nomena i el que s'encarrega d'aquests assumptes a una instància superior és el governador civil. El governador civil està en sintonia en l'evolució política de la República primer i de la guerra després. Domingo Escrivá Peiró és una persona mesurada i continua en el seu càrrec d'alcalde gestor paral·lelament al caos que s'inicia durant els primers mesos de la guerra, des de juliol fins a febrer. De tots és sabut que s'instal·len els comitès, que n'hi ha un poder paral·lel i que no serà fins a l'arribada de Largo Caballero en setembre quan es posa fi al caos organitzatiu que n'hi ha i al conflicte entre revolució i guerra. En febrer, seguint, curiosament, una llei municipal de l'any 24, que correspon a la dictadura de Primo de Rivera, seguint aquest manament, s'organitzen i s'ordenen els municipis. I mai hi haurà eleccions municipals a nivell de poble per a triar alcalde o camarada president, sinó que serà el mateix grup de consellers que formen part del comitè és que triaran el seu president de comitè. Ja anem a oblidar la paraula alcalde. I així és com apareix Félix Vallecillo López de Medina. És una persona emblemàtica per diversos motius. És foraster, és funcionari de telègrafos, és una persona formada políticament i també a nivell acadèmic. Pensem que estem en l'any 36, que el nivell acadèmic de la majoria de la població d'Oliva no és massa elevat perquè només poden estudiar les famílies acomodades i aquest home que té inquietuds polítiques i personals i és molt jove accepta la responsabilitat de dur endavant el municipi, un municipi que a més no és el d'ell, d'origen. Es casa, això sí, en una xica d'Oliva, en Vicenta Bertomeu. El seu final també és conegut, és afusellat en Paterna i tenia 25 anys i un fill. Félix Vallecillo està 6 mesos en el poder. Ell utilitza molt un vocabulari revolucionari. Si mirem les actes, està ple de referències a solvència democràtica, a capacitat antifascista, simplicitat i heroisme, paraules molt en consonància en el moment històric que estan vivint. I ell abandona el càrrec perquè se'n va a
a la guerra, se'n va al front. El tindre que anar al front, el tindre que anar a fortificacions, explicarà moltes vegades el canvi tan ràpid que n'hi ha, perquè en 3 anys de guerra n'hi ha 4 alcaldes, n'hi ha molta mobilitat. De Félix Vallecillo passem a... Bueno, ahir n'hi ha una dissensió perquè Félix Vallecillo vol nomenar a un militant de la CNT, ell era afiliat a la CNT, vol nomenar a Jaime García Ferrando, de provada solvencia antifascista. Però n'hi ha un altre grup que vol nomenar a José Ruiz del Partido Pura. I al final sembla que no és prou antifeixista este senyor i no és nomenat alcalde. I serà nomenat alcalde accidental Higinio Granell. Higinio Granell és foraster, és de Sueca, de Carcaixent, de la Ribera, és de la Ribera, és mecànic de professió i s'explica que un foraster estiga al capdavant del municipi perquè és una persona que té un negoci, que és emprenedor, que és empresari, que té possibilitats econòmiques i una certa inquietud política. I està davant del municipi 6 mesos. Jo he sentit contar que sí, que molt revolucionari, però la xiqueta la va investir d'Angelet en el Belén de Nadal, en el temps de la República. Això també explica un poquet la confusió, els anys que es vivien, el voler canviar les coses sense canviar les estructures que ja es coneixien, formava part de lo que era la vida i la història en aquest moment. Higinio Granell té molts problemes, l'acusen de que no estan molt clars els comptes, té enfrontaments personals en bolinxes i com és un alcalde accidental finalment abandona el càrrec i el substitueix l'únic alcalde, l'únic camarada president que és d'Oliva, que és Lorenzo Calatayud, llavors de Seva. A Higinio li va costar molt car ser alcalde d'un poble que no era el seu, perquè va ser afusellat en Sueca i tenia 43 anys, crec. Llorenç de Seva, o Lorenzo Calatayud, va estar 10 mesos davant en el poder i també va tindre molts problemes. Al final se'n va a files, però fins i tot en un plenari un membre de la FAI li reprotxa que per què està així si ell tenia que estar en el front, que fa encara seguint alcalde. I ell contesta que és que té 3 dies de permís perquè té que anar a veure si és inútil, no apte, per anar al front. És a dir, que l'exercici del poder no era fàcil en aquest moment. Quan Llorenç Calatayud abandona el poder perquè se'n va al front, el substitueix Jaime García Ferrando. Per a mi, la persona més volguda de tot aquest procés, perquè era un home major, jo crec que no estava massa implicat en aquestes històries de política que li venien grans, estava afiliat a la CNT per una qüestió jo crec que més familiar que altra cosa, perquè ell estava casat, ell era de Verger, era pintor de professió, que ja he dit, i estava casat amb una dona que li diuen Adela. Adela tenia una germana que era Elvira Marco i Elvira tenia 4 fills. D'estos fills, 2 eren el que coneixem vulgarment com a milicianos. I en els primers moments de la guerra van exercir molta pressió en la ciutat. De fet, es conta una història molt coneguda i és la de son tio el Menchoret. Menchoret era joier i els nebots per part de la dona, van a buscar-lo demanant-li diners, joies, el que puga tindre en casa. A l'endemà d'aquesta visita, l'home apareix mort i sempre es va culpar als nebots del seu assassinat. Per tant, Jaume García Ferrando, que era de Verger, està casat amb una dona que viu en Oliva i que té uns nebots milicians. La tercera neboda va morir en un accident en Oliva, en un accident que no va estar massa clar en un cotxe. D'estos milicians, un va ser afusellat en presó
i un altre va morir en un enfrontament entre la CNT i la UGT. Per tant, era una situació familiar fruit de l'època violenta que era la guerra. Elvira, la filla, la que es va morir en aquest accident no massa clar, estava casada amb un altre miliciano, que era Julve, que també era foraster i que va actuar com a guàrdia municipal, i que va ser també afusellat al final de la guerra. Per tant, un panorama familiar terrible. Però aquest home, tot i que era major i que la guerra li donava i la política s'inicia de les seues aspiracions, és una opinió personal meva, va acceptar el càrrec i va estar no res, perquè el van anomenar el 16 de febrer, quan ja estava molt clar que anàvem a perdre la guerra. Era un acte de resistència heroica per a no res, perquè del 16 de febrer a l'1 d'abril quedava no res i estava molt clar. Era com que tots abandonaven el barco i se la van deixar a ella soles. La dona va morir, ell va estar acollit en casa de la cunyà un temps, després va viure en el camp en unes condicions materials molt deplorables, quasi en la indigència. Ningú el va rescatar ni li va reconèixer la seva tasca i finalment va morir en la residència d'ancians, coneguda com l'Asilo, va morir allí i avui no se sap molt bé on està enterrat. En el llibre d'actes, que és la font documental que hem consultat, apareix la intenció de municipalitzar serveis bàsics, sobretot en una època de guerra, com el repartiment de queviures, sobretot el blat, que va provocar aldarulls en algun moment en concret, perquè el poble pensava que no es repartia el blat de manera equitativa. També es volia municipalitzar el servei d'aules, el servei d'escoles, el servei d'higiene i salut també es volien municipalitzar. Era molt difícil en aquella època, en els recursos que es tenien, municipalitzar aquest tipus de serveis, però es va fer el que es va poder en aquesta situació. Com era habitual en aquella època, qui té el poder és l'home, a nivell nacional i a nivell local, i les dones tenen un paper totalment secundari. L'aparició d'aquesta dona s'explica perquè no hi ha homes, els homes tenen que anar a la guerra, molts estan pensant-se si se'n van o no se'n van, molts han mort també, o estan en presó, o estan en fortificacions. I aquesta dona, Maria Navarro-Tur, és una persona de la qual no sabem res. Fins i tot es sospita que si no seria d'Oliva. Pensem que en aquesta època n'hi ha molta mobilitat, molta gent que d'Oliva ha eixit fora perquè s'ha amagat i molta gent que ha vingut refugiada a Oliva, i això fa que n'hi hagi gent que no és d'ací. I d'esta dona no sabem res, ningú ha reivindicat la seva figura. Però és d'alabar que, encara que siga al final, que aparega una dona en l'exercici del poder, encara que era algo merament testimonial perquè ja era a última hora i tenia molt poc paper. No sé si en el llibre d'actes reflecteix cap intervenció. No, perquè ja és al final, ja és en febrer, quasi al mateix temps de quan Jaume García Ferrando és anomenat conseller president i no té cap actuació. Les actes són molt asèptiques, no aclareixen massa què és el que passa entre ells. Sí que t'he dit abans que n'hi ha un enfrontament molt clar entre Bolinches i Higinio Granell. Higinio Granell és una persona que a través de les actes es veu que no és massa ben rebut, la seva gestió no és massa apreciada i n'hi ha enfrontaments i acusaments personals que tal vegada es reflecteixen en l'enfrontament que n'hi ha a nivell nacional en la República entre la CNT, els anarquistes i els comunistes. No hem d'oblidar que en un primer moment els anarquistes el que volen és fer la revolució al temps que fan la guerra i els comunistes, que prenen el poder a partir del 37, el que volen és guanyar la guerra. El PC és un partit disciplinat que rep l'única ajuda de la URSS per el comitè de no intervenció que no deixa que ningú país d'Europa ajude, l'únic que ajuda és la URSS i mal que bé, don Juan Negrín no té més remei que acceptar aquesta ajuda. I tal vegada aquest enfrontament que hi ha a instàncies superiors es trasllada també a Oliva.
El que és curiós és que aquest enfrontament que acaba en la guerra en el cop d'estat de Casado, en les actes municipals no es reflecteix. És curiós com es dona un cop d'estat a final de la guerra per acabar en la guerra i des de l'Ajuntament d'Oliva s'envien telegrames d'adhesió a la Junta de Defensa del general Miaja, no de Casado. És a dir, estan al costat del PC, no al costat de Casado, que vol acabar en la guerra. Encara que el poble està cansat i desmoralitzat i té fam i vol que la violència acabi, és que com si no entengueren molt bé què està passant a nivell de la república i continuen en la senda de que així el que ens ajuda i el que mana és el PC i anem a donar suport al PC, encara que el PC està venut a instàncies superiors. És curiós com en un moment de guerra i de violència les actes municipals no reflecteixen la realitat del moment i consignen per escrit la preocupació que té el consistori en pagar uns uniformes o en pintar la casa consistorial o les reclamacions que fan de gratificacions a determinades persones, com per exemple l'arquitecte municipal que vol una gratificació i la deneguen perquè no ha enllestit el projecte de les escoles. També resulta curiós com augmenta de manera exagerada el volum de tasques administratives, de tarees administratives, i això es veu en el pagament de material d'oficina i en els endarreriments que s'han de pagar al secretari i als auxiliars de la tasca administrativa. Aquesta manera de comportar-se a través de les actes no permeteix dilucidar el patiment, la violència, la fam, l'angoixa, els emboscats que hi havia en el municipi. El llibre d'actes, que és l'únic document que tingut nosaltres accés, és molt neutre en aquest aspecte. Però sí que permet, a través de línies, veure que no és una situació normal encara que ho parega.